tros de placa, placa. Estem als peus de l'aresta Brooks de... L'ou de Colom! Que ja veus que pinta una placa a placa, que Miquel Àngel ja pots apretar el cul i després pujar-me a pulso. I llavors diré, ¿por qué no me gusta el pádel? ¿Por qué no me gusta el pádel? Però és el que estic pensant ara mateix. Uf, bueno, va, passa res. Ho farem. Què passa. I tant. Hemos venido a jugar. Claro que sí. Amb el Dani Alves. Vamos. Soc un nano molt discret. És el sant que sigui violentat. Tinc tanta, tanta poder jo parlar. Són els nervis de veure's voltar. No tinc por al compromís. Ja veus, soc fàcil de i no m'agraden els pastissos. Sempre he sigut més de salat. Sóc dos com un panellet, tendre com un massa pa. A vegades tan valent i sempre estic enamorat. Soc prou dolç. No vull sucre en el meu cafè. Tinc molt d'amor per donar-te a tu. No sé com ho faig, però mai llavors... Som dalt de la bola... No, del rock. De l'ou. Colom. Ai. Ole, tu. Portem una setmana d'Artifo on fire, eh? Iuhu! Uuuu! Que sóc dos com un panellet, tendre com un massa pa. A vegades sóc valent i sempre estic enamorat. Tenim l'ombra de l'ou de Colom allí a l'ànec. Hola. Hola. Què has trobat? El putet amb les ressenyes de l'Ou de Colom. Això és... Els que ja tenim una edat encara ho sabem, però els que sou joves. Això és on ficaven els rodets de fotos. Què és un rodet de fotos? Era una cosa que es ficava a les càmeres... Però si això no entra al mòbil, Miquel Àngel! I com a molt feies 36 o 37 fotos. Els rodets grans, eh? Eren un extra, eh? Era un extra, 37 o 38. A més, podies triar si fotos o diapositives, imagina't. Imagina't. I hem trobat aquí, al terra, les ressenyes de l'Ou de Colom, molt corradetes. Oh, que bonic. I la gent ha escrit... Mira, un xino, per aquí, Agustí, Sílvia, jo també, ella por los pelos, però han disfrutado. Ressenyes, mira tu, i amb el seu llapis, mira quin superllapis. Com els de l'Ikea, però encara més petitet. Pues res, tu, anem a escriure algo si podem i no sé, deixarem per aquí, aquí al peu de la paret. Si no fuera porque hice colocada el camino de tu espera, me habría desconectado, condenada a mirarte desde fuera y dejar que te tocara el sol. Y si fuera mi vida una escalera, me la he pasado entera buscando el siguiente.